Ara els presentem dues obres de teatre que són actualment en cartell i que recuperen casos concrets de la història recent. Al Teatre Tarantana hi trobem la història de 13 joves socialistes afusellades al final de la Guerra Civil i al Teatre Borràs el relat de com la relació d'amistat entre dos homes acaba tocada de mort per culpa del nazisme. Carta a carta, dos amics aniran obrint la seva intimitat a l'espectador. Jordi Bosch i Ramon Madaula posen ofici, cos i veu a aquesta impactant correspondència. Amb adreça desconeguda se'n revela la vida de dos alemanys instal·lats als Estats Units. Un d'ells és jueu, l'altre decideix tornar al seu país als anys 30, quan sembla que Alemanya aixeca el cap després de la Gran Guerra. S'han promès no perdre el contacte i escriure sovint. La història, però, canviarà les seves paraules. L'ascens del nazisme transformarà la tendresa i l'amistat en desconfiança i traïció. Has sentit a parlar, esclar, dels nous esdeveniments a Alemanya i vols saber què en pensem nosaltres des de dintre. T'ho dic de debò, amic meu. Penso que en molts aspectes Hitler pot ser bo per a Alemanya. Estimat Martin, estic desfet per les notícies que publica la premsa procedents de la nostra pàtria. Per tant, és natural esperar que tu m'il·luminis, perquè aquí només trobem històries contradictòries. A nosaltres el que ens feia il·lusió era el material, era la novel·la, que és quan la llegeixes i dius, ostres, això és una bomba, no? I a dalt d'un escenari pot ser potent. I després el director va decidir qui feia què. De fet, algun dia uns ens els canviarem. Quan ja tinguem l'obra molt rodada i ens sapiguem ja el personatge de l'altre, algun dia. Estaria bé, sí, sí. L'escriptora nord-americana Katherine Cressman va escriure Adreça desconeguda l'any 1938. Faltava un any perquè comencés la Segona Guerra Mundial i s'acabés la Guerra Civil Espanyola. Al final d'aquells dies, 13 noies madrilenyes van morir executades a mans dels franquistes. Ara la seva història